On es deu amagat? Ah! Ai, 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 ai! Ui! Ui, ui, ui! Bu! Ai! Deu ser sota terra, per això tremola. Alguna estona haurà de sortir fora. Però per on? Però d'on treu tanta energia? Pot ser que em superi amb el meu tercer nivell de supercarrer. Oh, merda! Si ja em costava amb la seva anterior transformació, no sé si podré guanyar. Potser me n'empenedeixo, però no hi ha temps a perdre. El destí de l'univers es troba a les meves mans. Kamehameha!